Aquí Jair Domínguez. Em trebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Roser. Em trebeu, compàs? Doneu-vos molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1838, Connecticut, als Estats Units. No sabia si dir Connecticut o Connecticut. Millor que diguis Connecticut. Connecticut. Els americans diuen Connecticut. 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 Canari-gat. Ah, vale. Canari-gat. Canari-gat. 1838, Connecticut, als Estats Units. Perfecte. Perfecte. Ja et seré jo el teu profe d'anglès. Ah, mira, ràpid, mira que bé. El senyor Stratton és un fuster alegre i feliç que està casat amb la seva cosina germana. Fins aquí tot en ordre. Per ser Connecticut, al segle XIX. Sí. És lo de menys, eh? Casar-te amb la cosina. Si allà i a tot arreu. Encara no fa gaire es feia aquí, això. I si se segueix fent, no? Algun poble molt petit encara es fa. Sí, sí. Cosina germana és raro, però cosina... Perquè, a veure, quina diferència hi ha? Cosina germana és cosina tu per pots mi. Tenir un cosí llunyà, no? Això ja no és un cosí per mi. No, per tu no és família? No, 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 aquests no. Doncs endavant, tu. No, no, fills de cosins i tot això ja jo no... Val. D'acord. El senyor Stratton i la seva cosina, l'Amy, viuen una vida senzilla i sense excessos. De seguida veuen com la família és beneïda amb l'arribada d'un nadó. El nano, que és batejat amb el nom de Charles, pesa 4 quilos i mig. 4 quilos i mig és un bon tall de carn, sí, eh? Sí, senyor. És un... Jo vaig fer 4 quilos i era gros, eh? Vull dir que 4 i mig... Salut. Salut. Nen, els nens grossos. Els nens com més grossos... Sí, això bueno, ho estem parlant dos... Espera, que ho estem parlant dos tios amb barba, això. Digue-li a la dona que va de parir després, si li va bé un nen de 4 quilos i mig. A més, contràriament al que era la norma de l'època, el nen creix sa i sense problemes durant els primers 6 mesos de vida. Què vols dir durant els 6 primers mesos? Bueno, és que quan fa 6 mesos, no és que em malalteixi, però en Charles deixa de créixer. Bueno, però, aviam, jo no soc metge, però és allò... Els nens frenen una mica abans de començar a estirar-se, no? Hi ha un moment d'estancament, hi ha la corba aquella. Ah, sí? Sí, va creixent una mica. Mira, ara s'ha ralentitzat una mica. I ara farà l'estirada ara grossa. Farà l'estirada i després una doncs altra. Doncs no és el cas, Jair. En Charles, que als 6 mesos fa 64 centímetres... Sí, està bé. ...deixa de créixer. Música trista nova, eh? Sí. Molt trista, eh? Molt! Molt trista. Panoràmica d'Auschwitz, una mica? Sí. Al principi els pares d'en Charles no hi donen gaire importància, però al cap de 6 mesos, quan el nen té un any i ja camina, comencen a sospitar que allò no és del tot normal. Porten en Charles al metge i li diuen que fa 6 mesos que no creix. El metge se'l mira, el mesura, se'l torna a mirar, fa una pipada al cigarro i els diu... Aquest nen no creixerà més. Per favor. Vaig a mirar-ho pel cantó positiu. Sí. No té per què ser una desgràcia. Pere Aragonès ha arribat a president. Sí. I segur que en algun moment els hi van dir... Els seus pares els hi van dir... Aquest nen no creixerà més. Farà coses. L'altre dia va fer un discurs enfilat en una caixa d'Estrella d'Am. Sí? Tapada amb una mica de moqueta. És que clar, fan aquells atrils clar, tan alts. Per en Pedro Sánchez. Clar. Primer parla amb Pedro Sánchez sí. I llavors ha de parlar amb Pere Aragonès, ha de sortir un tio a baixar el micro. Això per començar. Però què és el normal? En Pere Aragonès o en Pedro Sánchez? No, per mi són dos coses extrems. No són normals. No. Cap dels dos em sembla normal. Són dos extrems. Un tio molt alt i molt moreno, l'altre tio molt petitó. Sí. Un tio intermig ens agrada intermig. Més. Artur Mas. Perfecte, Artur Mas. Perfecte. Artur Mas, bona mida. Bona mida. Sí. Ho has de solventar d'una altra manera. Per exemple, tu creus que Jordi Pujol sí. És més alt que Pere Aragonès? Sí. No? Avui en dia. Avui en dia no sé, eh? Es va ajupint una mica. Però vull dir, per exemple, Jordi Pujol no diries quin tio de 2 metres, no? No. I en canvi,
quan fotia crits en aquells manifestants al mig de la carretera, oi, tant, no, no t'aixantaves tu? Home, si t'aixantaves, no podies pas contestar, eh? No. Aquí, no sé què, vostè calli. Clar, vostè calli. I li, què li dius? Què que li no, dius? En no, Jordi Pujol. No. Ens n'hem anat molt lluny. Molt. Però gent baixeta. Bueno, gent baixeta. Tot i les paraules duríssimes d'aquell metge, el nostre amic aconsegueix créixer. Veus, ximplet? És que els metges van de llestos sempre. No creixerà més. Tot a la teva cara, escalis de límit. Mira. A créixer. Mira si creix. A créixer, Charles. Creix 2 centímetres en 5 anys. Poc, no? Hòstia, és que no em surten ni els números. No és ni mig centímetre a l'any. Bueno, no hi ha, de, no hi ha pressa. De, no hi ha pressa. Per veure-ho l'has de gravar i passar-ho càmera ràpida. No és com un tros de bambú. No. Que es veu allò com creix. Sí, pam. No. Ui, música trista. En Charles no té cap problema. És dels nanos més espavilats de l'escola. Aprèn a llegir i escriure abans que els altres. El cos i el cervell li funcionen perfectament. El que passa és que no creix. Els pares del petit Charles pateixen per ell. El veuen alegre i feliç, però saben que la societat és molt cruel amb la gent diferent i que un nano, com ell, les passarà a putes per molt llest que sigui. Li donen la millor educació possible, però no poden evitar pensar que aquell nen de 60 centímetres serà un desgraciat tota la vida. Però un dia, tot canvia. No pots dir que tot canvia posant-me la música del Circo dels Horrors? Fotem, Peyu. Charles, no, home, no. Pensava que seria banquer o algo. Noi, el gran firaire Phineas Barnum ha sentit a parlar d'un nen prodigiós que no creix i el vol pel seu espectacle. El Phineas Barnum, el firaire sense escrúpols. Grandíssim fill de puta. Però si ja va sortir la primera temporada 50 cops, sí, no, cada cop que hi havia un tio raro apareixia en Barnum darrere. Aquest, a darrere, està allà esperant. Ep, un raro! Vine cap aquí, agafava amb el bastó, És l'únic inconfusible Phineas Barnum, el mateix que ja va fer de mànager a en Joseph Merrick, l'home elefant, o la Júlia Pastrana, la dona mico, entre d'altres. Però els pares no el deixaran marxar, que l'estimen molt. Aquest tio és un golfo que l'únic que vol són friquis pel seu circ. Noi, els pares pensen que val més tenir calés que un nen esgarrat i li venen en Charles a en Barnum. Li venen, eh? Li venen, sí. Dit i fet, després d'una encaixada de mans amb els pares, en Barnum s'emporta el petit Charles i li diu que el convertirà en una estrella. Sí, ja me la conec, aquesta història. Et convertiré en una estrella, i li van dir, a la Lady Gaga i en Joselito. Sí. Seràs una estrella? Bueno, Lady Gaga sí que li han dit. Sí, sí, Lady Gaga, Joselito. Joselito li va canviar la veu. I era una clàusula del contracte, Sí, si te canvia la voz... No ve vostè un duro. No, i va a su casa. I li van treure tot i es va haver de fer... Bueno, es va allistar a l'exèrcit. Ah, sí? Es va allistar a l'exèrcit, en Joselito? La vida de Joselito ja... Hòstia. Que no cabi el búnquer, en Joselito. Mira, un dia podríem parlar amb Joselito. No sabia que hagués estat a l'exèrcit. I què? I els hi cantava, a l'enemic. Crec que no era exèrcit, sinó com una organització paramilitar, eh? Hòstia, el tanto, tanto. No tenen himne, eh? El ruiseñor. Pequeño. Pequeño ruiseñor, sí. En Charles acaba de fer 5 anys, com si fos un fill, perdó. Vaig una mica desorientat. I no veig, fixa't. Volia dir que en Barnum, en Phineas Barnum, sí, tracta sí. En Charles, que acaba de fer 5 anys, com si fos un fill. Home, ara sí. L'ha comprat davant de la llei. És un fill. Un fill adoptiu, això sí. L'ensenya a cantar, com a Joselito, a ballar i a imitar personatges històrics. El disfressa de Napoleó i el fa interpretar monòlegs. Us heu d'imaginar un nen de mig metre, amb veu de barrufet i vestit de general francès. Home, venut així, estic en contra de l'explotació infantil, però fa gràcia, no? Ah, home, l'estampa... L'estampa no es pot negar que... En Barnum també ho pensa i per això se l'emporta de gira pels Estats Units. Actuar... Sí. Si se l'emporta de gira pels Estats Units i en Charles ja vivia als Estats Units perquè era de Connecticut? Sí. Per què sona el barco? Perquè fa festa, fa sensació de viatge. Ah, sí, és veritat. Un efecte de so... És veritat. Pot anar pel Mississippi, exacte. Barco aquest, sí, senyor. En Barnum està segur que la gira serà un èxit, però abans vol fer uns quants canvis. El primer és canviar-li el nom a en Charles. Li diu que amb aquell nom tan vulgar no anirà enlloc i el bateja com a General Tom-Tom.
Molt millor. On vas a parar? El general Tom-Tum. En Barnum passeja en Charles, perdó, el general Tom-Tum, pels millors teatres d'Amèrica i les cucamones del petit encandilen el públic. Ah! Gràcies. No es riuen d'ell, riuen amb ell, eh? Bueno, aviam, delicat, eh? De diferenciar. Aquell petitó amb veu d'Esquirol aconsegueix la unanimitat de la crítica. Està clar, ha nascut una estrella. Cuita com balla! Cuita, cuita! Amb noies molt altes al costat, sí. Eh? Ell sortint de sota la faldilla. Oh! Vam, sempre m'agrada molt a poble, molt això. Maco, això. Sí, bon guió, bon guió. Bé, bé, bé. Mira... I després entra per una porta, sí. Surt una dona per l'altra... Sí, bueno, sí, sí. El que agrada a la gent. L'any següent, en Barnum porta en Tom a fer una gira per Anglaterra i actua endavant la reina Victòria, que es declara fan absoluta del nen. Li presenta el seu fill, el futur rei Eduard, que en aquell moment tenia 3 anys, i en Tom li diu: «Ja ets més alt que jo, malparit!» I tothom es peta de riure. I ho deia en sèrio, eh? Sí, sí, sí. Empadat. Després d'allò passen per França, on en Tom representa 2 obres de teatre amb un èxit increïble de públic. Hi ha cues i fins i tot aldarulls per poder aconseguir una entrada per veure el general Tom-Tum en acció. Un cop més, la visió de negoci d'en Phineas Barnum ha tingut recompensa. El seu petit general és un ídol de masses. La gent volia anar a veure el nan vestit de Napoleó sortint, clar, de les faldilles d'una... És que jo també hi aniria. És que... A mi em dius que fan això al paral·lel... Un mes d'aquesta... Vaig cada dia. Cada dia a veure-ho. Cada dia ple, perquè sempre és diferent. Sempre hi ha algú. No surt igual de la faldilla. Igual, no, sempre... no. I sempre hi ha una referència a l'actualitat. Clar, a vegades va incorporant coses. Algú va dir coses d'en Puigdemont. Però no només això. El general Tom-Tum es revela com un actor extraordinari, amb un talent innat per la comèdia i per les interpretacions que fa de les obres de Shakespeare. Oh! Hamlet chiquito! Sí, senyor. Sé o no sé, aquest és el dilema. Si l'esperit li és més noble, sofrir els cops i els dards de l'ultratjar amb fortuna. O potser, però me l'afecta perquè no... És que... Ja no ho sé més. No sé aquest tros. Després de 3 anys de gira per Europa, el general Tom-Tum torna als Estats Units. A sortida sota les faldilles d'una dona del coro. Vinga. Allà és rebut com una autèntica estrella. De fet, és molt més famós que qualsevol dels actors de teatre. Som a l'any 1847 i en Tom, amb només 9 anys... Encara té 9 anys? 9 anys, eh? Ja han passat tantes coses. I cobra més que l'actor més ben pagat de l'època. Ojo, eh? O sigui, que en Javier Bardem. Sí, d'aquell moment. Que en Daniel Craig. Correcte. Que en Clint Eastwood. Que en Clint Eastwood, eh? Està gran, eh? Està gran en Clint Eastwood. Està molt gran, eh? Aquesta pel·li última... Està gran, gran, tan gran que és millor poder no parlar-ne massa. Sí, perquè avui no he mirat el diari, no, i ahir no, tampoc, no. I fa un mes tampoc. Aquell mateix any, a més, passa una cosa extraordinària. En Tom-Tum comença a créixer. Però... L'efecte per il·lustrar el creixement és aquest, és això? És això. El slime aquest? Però que creix molt o què? A veure si serà llarg com un Sant Pau. No, com no. Un Sant Pau Tranquil. Gasol. Tampoc és res exagerat. Pau Gasol, que ha deixat el bàsquet, sí. En castellà. Perquè fa més pena. Clar. Castellà fa més pena. En Tom creix 2 centímetres i la progressió es manté. En 5 anys creix 10 centímetres. No fotis! Sí. El petit Tom, als 14 anys, ja fa 74 centímetres. 14 anys... 74. 74 centímetres no és per tirar coets. No, però bueno. Però si a casa estan bé... Ell està contentíssim. Ell està feliç i la cosa segueix tirant cap amunt. En Tom es planta als 24 anys fent 89 centímetres. No pot ser. No, per favor. Per favor. Per favor. Què és aquest efecte? Home, m'ha agafat a contrapeu. Aquest era de quan el Mario es feia gran amb el bolet, no? Sí, sí, sí. A veure si estem donant massa poder als tècnics. Els tècnics, sí, els hem de frenar una mica. Home, però...
Les coses li van bé en tots els àmbits de la vida. Les seves obres de teatre sempre són un èxit de públic. S'ha fet íntim amic del seu cap, en Phineas Barnum, i per si fos poc, ha trobat l'amor de la seva vida. L'any 1863, en Tom s'enamora de la Lavinia Warren, una noia molt maca i eixerida, de 20 anys. Aquell mateix any es casen. No, interrompo un moment, que ja saps que a mi l'aspecte físic no m'importa, però per saber-ho, quan fa la Lavinia d'alt? Fa 80 centímetres. No 1,80 m, no? No, 80. 80 centímetres. 80. Perfecte. Al casament d'aquest parell hi assisteixen 10.000 persones. Oi! Ojo, eh? La cerimònia té lloc a l'Església Episcopal de Nova York i en Tom i la Lavinia es casen dalt d'un piano de cua perquè tothom ho pugui veure. Oh! És preciós, això! És molt maco, això. Viva los novios chiquitos! Visca els novis petits! Que maco, es poden tirar amunt. Ara, fent moltes bestieses, no? Aquella gent que contractaven nans per divertir-se, doncs ara què, aquí? Ara què? Ara ells haurien d'agafar gent d'estatura mitjana i llançar-los contra una diana. Que entressin molts nans, agafar un tio, vinga. I llançar-lo. Lanzamiento de humano normal. Duríssim. Després de la cerimònia, els dos acabats de casar se'n van a la Casa Blanca, on els rep el mateix Abraham Lincoln. Què dius? Sí, senyor. Això és gros, eh? Home. L'Abraham Lincoln no m'indundi com en Joe Biden. Ara, no en parlem gaire, tampoc, que també està gran. No, però dius un president dels Estats Units, qui hi ha més gros que Abraham Lincoln? Cap més. Cap? Cap. Oh, els va rebre en Ronald Reagan. M'hi pixo i m'hi cago. El Franklin. Ara no me'n recordo com Roosevelt. Es deia aquell, el de la... Obama. El de la noia, la secretària, l'ataca. Clinton. El de la noia secretària. De l'ataca. És que... No, sí. Però Abraham Lincoln... També li sortien coses de sota les cames. Sí! A Clinton. Sí. Perquè ha sigut un espectacle maco, aquest també. Aquest sí és maco de veure. Sí. Totes li ponen amb en Tom. Els espectacles que protagonitza van tan bé que decideix produir-los ell mateix i li compra accions del circ amb en Barnum. De fet, en Tom fa tants calés que es pot permetre el luxe de fer-li un préstec al seu cap quan van mal dades. Un nan milionari? Sí, senyor, costen milionari. Costen de veure, eh? Milionari de veritat, eh? Sí, no de... No està fent de milionari. No, és milionari. No, és milionari. Es compra una casa a Manhattan i una segona residència als Hamptons, que és on van estiuejar els pijos de Nova York. També es compra un vaixell de vapor. Salga de delante! Apártese! Home, potser sí que anava un vaixell de vapor per als Estats Units. Mira, el loco aquest. És que... Només actua a llocs que tinguin amarre. Amarre, perquè va en barco, li agrada anar en barco. Barco és un excèntric. Però quan tot va bé, també és més fàcil que de cop tot pugui anar malament. Quina frase de bajón. Sí. Ostres, tu. Molt com la vida, és la vida, Jair. Sí, és la vida. Sí. Un dia, no, sí, un sí, dia sí. Et va bé, l'altre dia malament. En Tom i la Lavinia, una mica cansats del món de la faràndula, decideixen agafar-se unes vacances i se'n van a l'hotel d'un amic, un gran resort a Milwaukee. Que estava llegint i m'ha enganxat a contrapeu. Milwaukee. S'ho passen d'allò més bé fins que... Ai, per favor! Què passa? Algun aixelabrat ha deixat espelmes al costat d'una cortina. El foc s'estén ràpidament per tot l'hotel, una construcció de fusta que no suporta la ràbia de les flames. L'hotel s'ensorra i hi moren 71 persones. Què dius? Per favor, els nans no els trobaran! És que ningú pensa en els nans! Senyora, ¿ha visto una pareja de enanos? Son así. Las mujeres y los enanos primero. És un senyor, imagina't descriure'l i no dir-ho. ¿Ha visto un senyor? És moreno. És que no quiero faltarle al respeto. Així, anava vestit amb un esmoc. No, és que hi ha molta gent igual. Bueno, m'ha de 80 centímetres. Un enano! És així, és com un niño pequeño, pero millonario, que tiene el barco. Sí, és allà mort. És allà mort. Per favor. No passis ànsia, Jair. El director de l'hotel, un tal Sylvester, sabia que tenia dos clients VIP.
allotjant-se al seu hotel i just quan ha començat l'incendi ha anat a la suite on eren. En Sylvester agafa en Tom amb una mà i la Lavinia amb una altra i els treu de l'hotel sota els seus braços com si fossin dues barres de quart. Marxem! Corre, Sylvester! Prou de riure, prou de riure. M'he imaginat l'escena. Has dibuixat una escena que se m'ha ficat al cap i ho he vist. Sí. És un problema, si un dia aneu amb dos nens o dos nans a sota els braços, com vas obrint les portes, si vas corrent molt, no? És de molt mal obrir la porta, amb el peu, però et desequilibres perquè portes pes. Desequilibres i llavors podries caure i xafals-se, llavors és millor que... Sí. Amb el cap. També us en podeu ficar un a collivet, un sobre el coll. Una sobre de l'altra, a sobre el coll, com un pilar de tres. Però a una persona a collivet, tu no pots escapar i fer una escena d'acció amb una persona a collivet, perquè si ho està passant de puta mare. Sí. Més ràpid. Jo que té 35 anys, eh? Això és veritat, no he vist mai un bomber traient. I és, no? Bueno, vull dir que és pràctic. Tu quan has de carregar una persona, els que tenim fills i tal, ho hem fet moltes vegades, quan has de caminar molta estona i es cansen de caminar, te'l fots a collivet. Sí, sempre. No? Les cames penjades aquí a les espatlles, i és pràctic. És la manera que cansa menys. Clar. I en canvi, quan entra un bomber en una casa en incendi, i sempre treu una iaia amb braços, que dius, carda-te la collivet, m'ha dit que aniràs una més bé. Una iaia a collivet. No? Vols dir? I si pica amb una viga, perquè llavors no controla l'alçada el bomber. L'alçada. Bomber sap molt, calculant la seva mida, sap per on passa, però si porta una iaia sobre. És estrany. Si veieu un bomber amb una iaia a sobre, aquell tio potser no és bomber, eh? Desconfieu. Però escolta... Què? M'has dit que s'han salvat. Els ha tret, en Sylvester. I aquesta música, trista? S'han salvat, però en Tom ha quedat tocadet, eh? Només 3 mesos després d'aquell incident... El seu petit cor diu prou i l'home té un infart. Ai, l'efecte de cos que cau, cos petit, però? Sí. Era petitó, ha caigut de... Clar, ai, mira. El general Tom mor als 45 anys. Feia 1 metre i 2 centímetres. Ah, mira, ja podia pujar alguna cosa a PortAventura, no? A partir de... Sí. A partir d'un metre ja pots pujar a PortAventura. Sí, el Shambhala no sé si l'haguessin deixat pujar, però... Per què no? No ho sé. No, has de ser més alt. Més d'un metro, 1,20 m, poder? Sí, perquè si no surts volant. Bueno. Però... La campana és del funeral. Ah, val. El funeral del general Tom Thumb al seu poble natal, a Connecticut, Canary Gat, hi assisteixen 20.000 persones. 20.000, eh? Més que el casament, eh? Va agradar més l'enterro que el casament. Mira, perquè la gent és morbosa. I mira que el casament hi havia família d'ella, que l'enterro en principi... Clar. Bueno, poder també, si... No? Sí, no. O sogres, no? El mateix Phineas Barnum, destrossat per la pèrdua, paga de la seva butxaca una estàtua de bronze del seu amic. Ostres, a mida real, o què? Home, potser una mica més gran, no? Ja que la fas. Ostres, clar, 1 metre... Li farem una estàtua de bronze. Hòstia, que ben parit. Hòstia, trobo petit. Com el Manneken Pis. Clar. Molt petit aquell que pixa. Sí. Molt petit. Jo vaig anar una vegada. Sí. Oh, Manneken... I vas allà i... Uf, que petit. Decepció. La decepció, eh? Una mica. Sí, sí, sí. I la sireneta aquella de Copenhague, també. No l'he vista. Però si és com un llavero. Molt petita, també. La Mona Lisa, també. Molt petita. Hòstia, feu les coses grosses. No, ens agrada el gros. Ens agrada, exacte. El gros. Home. Oh, una meravella, no. El toro de Pisa, el toro d'Osborne. El toro d'Osborne. Que es veu des de la carretera. Les piràmides d'Egipte. Té allà un llamp de pedra, home. Cardo gros, home. Cardo gros. Si he de pagar, que sigui gros, hòstia. I que es pugui pujar, collons. Pot pujar la Mona Lisa o no? Pot pujar o no? He pagat 20 euros. Pot pujar o no, la Mona Lisa? Però a veure, aviam. Però com vols pujar la Mona Lisa? Que té un vidre. Pots pujar sobre el vidre. A sobre? Sobre el vidre. A què? A mirar-la des de dalt? Jo què sé, fer-te una foto. A mirar-la de més a prop. Són de problema, la Mona Lisa, posant que no hi ha cosa per robar al Louvre. Hòstia, sí. Ai, Déu. En fi. L'any 1959, què? Estava intentant recuperar el fil. Però és mort ja, aquest home. Uns brètols, sí. Uns brètols van trinxar l'estàtua i la van tirar al riu.
Era petita, està tot petita. Però tirat una pedreta, han tirat un còdol. Ràpidament es va posar en marxa una recollida de diners per fer-ne una de nova. En menys d'una setmana ja tenien tots els calés per refer l'estàtua. En Tom-Tom, aquell petit gran home, havia calat tan fort en el cor del poble americà que 60 anys després de la seva mort se l'estimaven igual que quan era viu. Tom-Tom. Ei, avui la foto s'ha de veure, eh? Sí? Sí, tenim foto. Guaita'l! Guaita'l! Que és tan petit que l'han hagut de posar al costat d'un barret de copa. Sí, sí, sí. Perquè et facis una idea. De la mida, sí, del, senyor. Del barret de copa de l'Abraham Lincoln. Sí, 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 sí. En Tom-Tom, però... Un metro, dos centímetres. Perdona, nano. I va guanyar més calés ell que tu i jo junts tota la vida. I car d'una cara de mal parit. Sí. Una cara de dir, a mi no m'has d'explicar res de la vida. A mi no m'enganxaràs, nano. No i no l'enganxes, eh? No. No, perquè si s'amaga sota la cadira... Sota les faldilles no. De l'agafar Can Can. Hem de proposar aquest espectacle, eh? Sí, ja el parlarem amb l'agenda. Ara, els de PortAventura, que no sé qui ho porta ara. Qui ho porta a PortAventura, ara? Qui és el director artístic de PortAventura? No ho sé. Hem de en Jordi La Banda? No. Podria ser. Bueno, no ho sé, no ho sé, no ho sé. L'Àngel Llàcer. L'Àngel Llàcer i el Manu Guix. Podria ser, no ho sé, no ho sé. O el Cirque du Soleil, jo què sé. Ja parlarem amb algú. Parlarem amb algú per posar un espectacle de la vida d'en Tom Thumb. Què us sembla, públic del búnquer? És digne d'entrar? No ocupa gaire espai? Penseu-hi. Ha d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Com us agrada, eh? En Tom Thumb, un aplaudiment per ell, bravo! Que entra al búnquer. Bravo! Neus Rossell, qui és aquesta gent que aplaudeix tan enfervoridament? Oh, carai, gent de Torelló i de Barcelona. I aquí tenim l'Anna, que va anar a Múnich. Molt bé. Sí. I fins aquí l'anècdota. Anècdota del segle XIV, sí, eh? Sí, sí, sí. O que ens ho expliqui, que no coneixem ningú que hi hagi anat. Bueno, doncs fa un parell d'anys, abans de tot... Abans de tota la pandèmia vam anar quatre amigues a Múnich i bueno, estàvem fent turisme per allà i tal, i vam anar a una zona que hi havia un palau d'aquests antes de la guerra i tal, supergrans, i just davant hi havia un monument que feia doncs, com una forma així com un cub molt gran i bueno, podies baixar unes escales i bueno, baixem les escales a veure què hi ha i tal, i em trobo una de les amigues. Hi havia una estàtua d'un soldat tombat i em trobo una de les meves amigues tombada al costat del soldat fent-se selfies. Per favor. Ai, Déu. Per favor. I clar, totes dient, però tia, què fas? No sé què, home, t'has de fer fotos així i tal. Diu, ah, bueno, fotos diferents i tal. I nosaltres, oh, sí, sí, i tal. I bueno, total, que sortim a fora... I jo els hi vaig dir, ostres, dic, mira, ens podem fer una foto aquí a sobre del monument i tal, que es veu el palau de fons. I bueno, ens anem pujant una a una, a més estava una mica alt i costava de pujar. I llavors la més gran del grup, clar, va pujar la que li va ser més fàcil i totes allà, ostres, Rocky Balboa, bravo, tal, no sé què, i ella, oh, totes així i tal. Va pujar o no? Sí, sí, va pujar, va pujar. I llavors, doncs, quan ens acabem de fer les fotos i tal, veiem un policia alemany que sí. Ve amb una cara de mala llet que tela, ve cap on estem nosaltres, allò que nosaltres bom, baixem, tal, no sé què, ens comença a fotre crits amb alemany, no sé què, pel mig va dir no sé què. No sé què, I clar, li diem, no, mira, és que no som d'aquí, digue'ns un anglès, sisplau, perquè no t'entenem. Hòsties, que esteu pujades aquí, això és un monument, els soldats que van caure a la Segona Guerra Mundial i vosaltres aquí, joli-joli, ballant, no sé què, és que no teniu vergonya. I clar, les quatre miren cap al terra, dient, no ens creuem la mirada perquè ens començarem a riure, i tot les quatre així dient, perdó, perdó, no ho tornarem a fer, no ho tornarem a fer, homes, que tal, no sé què, no sé quantos. I clar, les quatre ja ens veiem que ens n'anàvem... Al quartelillo. Al quartelillo a passar la nit. És que hi ha un tema delicat amb el tema dels monuments. Sí. Tu vas a veure un camp de concentració sí. I gent que es fan fotos allà. Jo conec una noia que van a veure la Model, la presó de la Model, sí. I es va fer una foto, i al peu de foto va posar a mi libertad, no, a mi locura le gusta ir en libertad. En llibertat, allà dins de la Model. Frases d'aquestes mítiques en els peus de foto d'Instagram, eh? Una foto amb a thousand i carpe diem. Carpe diem, sí.
Sí, sí. Que sí. Me quiten lo bailao. Sí, sí, sí. Sí. No. No, no, aneu al tanto, aneu al tanto. Quan aneu a visitar aquests llocs, respecteu, respecteu. Els mireu, els observeu en el moment, ja, feu alguna foto per vosaltres. El però... selfie ja pot esperar. El no selfie cal. Pot esperar. El selfie pot esperar, sí senyor. Bé, doncs gent de Torelló, de Barcelona, i també ha vingut gent de Sant Pol de Mar. Si et vols tancar el búnquer amb nosaltres, envia un correu al búnquer@catradio.cat. Sant Pol de Mar. Visiti Sant Pol aquest estiu. Aquest estiu de 1954. Sant Pol de Mar hi vaig anar a actuar aquest estiu. I què? I vaig pensar, va, no faràs la broma aquella del Sant Pol Quinorés. No, perquè sisplau. És molt típic. I vaig acabar l'actuació i ve un home i diu, com és que no has dit allò de Sant Pol Quinorés? Hòstia, tio. Joder, per favor, evolucionem, clar, ja està, ja està. Superem-ho ja. Ja està. Doncs jo el que ens vam explicar era això. No, és broma, és broma. Som l'última generació que sabrem aquesta broma, els que venen després ja no ho saben. Per tant, perfecte. Felicitats a Sant Pol de Mar. Sant Pol de Mar és un municipi de la comarca del Maresme, província de Barcelona, situat al litoral entre Calella i Canet de Mar. Uh-huh. El seu nom prové de l'ermita de Sant Pau del segle X. Així doncs, com que l'ermita es diu Sant Pau, el poble es diu doncs, Sant Pol de Mar. Perfecte. I el restaurant de la Ruscalleda, el Santa Pau, que és a Sant Pol, sí. No? També és un lío de Déu, això. Molt. Sant Pau de Sant Pol. La dada m'ha fet ballar el cap, però bueno, a la Viquipèdia també deia que a l'ermita s'hi feia el mercat setmanal, els divendres, sí. I com que no em collava res, perquè un mercat a dins d'una ermita se m'ha fet estrany. Bueno, Jesús... Què hi ha passa, un Jesús? Moment que... Ara, Peyu, arriba... ara aquí m'estàs agradant molt, que surti el Peyu de la Salle. En Jesús arriba al temple, sí, i troba un mercat allà muntat i es han fot... Han muntat un mercat de, bueno. de flautes peruanes. I sí, mercat medieval. I de formatge. Allò de velluts. I de casets de los Manolos, allò. Ara, samarretes del Ramones. I ell s'emprenya com una mona i bueno, comença a aixafar-ho tot i diu que això és una heretgia, que això és la casa de Déu, que no es pot embrutar i carda totes les parades per aquí enllà. Ho rebenta tot perquè estava mamadíssim. Anava així, anava. Va arribar borratxo. No, que estava fort, vull dir. Ah, perdó. L'argot, Peyu. No, hi portem uns dies que no ens entenem. Amb la vida de Jesús en els dos casos, eh? Que si havia adoptat un criu, que si anava borratxo... Mira, ja ho havia esborrat de la meva ment el tema de l'adopció de Jesús, però... Va. Bueno, és igual, aneu, per favor, avança. Total, que el mercat no es fa a l'ermita, es fa a la plaça Anselm Claver, que és a 6 minuts de l'ermita. Mira. Bueno, perquè he pensat, a veure, fins si és gaire lluny. Anselm Claver. Anselm Claver té moltes places a Catalunya. Sí, i carrers. Jo vivia al carrer Anselm Claver número 6, de Masies de Voltregà. Sí, sí. No té molts carrers, Masies de Voltregà, oi? Pregunto. Bueno, no sé. Però un dels primers carrers era el carrer Anselm Claver. Anselm Claver, la seva importància a la història de Catalunya, Neus? Era un músic. Sí, músic, però no sabem gaire. Ah, va. No vull ficar-vos en cap aprieto. Alguna cosa hi ha al Palau de la Música d'Anselm Claver. Sí. Algun monument o alguna cosa, recordo, quan vaig fer història de l'art. Buscaré això. Ja busquem-ho. Em sembla que, bueno, a la plaça fan el mercat. Va, que fa, sí. O sigui, fa 5 minuts que hem dit avancem, Neus, i ens hem tornat a encallar a la següent frase. Sant Pol de Mar té 5.428 habitants i està a 15 metres d'altitud, perquè és a prop del mar. Que, per cert, he trobat un vídeo de 30 minuts on es veu una platja nudista de Sant Pol de Mar, on no hi passa ben res, es veu gent de lluny i la càmera no es mou, és fixa, no passa res. Però té 6.492 visualitzacions. Perquè tothom mira si hi ha algun veí que coneix. Home. Doncs però i tant. No passa, i són 30 minuts de veritat i passa absolutament res. Estic veient, Però no és tan nudista, veig banyadors aquí. Bueno, és la nudista, jo no sé. Hi ha gent que posa banyadors. Però trobo que és molt 6.400... La gent és xafardera. Perquè igual hi ha gent que s'ho posa per relaxar-se. Aquells una vídeos platja, com una llar de nudista. Foc. Com una relaxa llar de molt, foc. Una platja nudista. Platja nudista perquè vaig a fer la migdiada. I poso el vídeo, mitja hora. Els gegants de Sant Pol de Mar són en Ben Hassad i la Mercè de la Murtra. En Ben Hassad. Sí. I la Mercè de la Murtra són parella? Sí. Representen els personatges d'una llegenda antiga de la vall del Murtra, de la Murtra. Es veu que la Mercè va ser segrestada pels moriscos als 5 anys, deia moriscos sí, ja, sí. I va viure una experiència insòlita que va fer que s'acabés casant amb Déu. I van adoptar després. Casant amb Déu. Quan la Mercè va tornar a casa, es veu que s'havia fet gran i guapa i que un moro que vivia per allà, això ho llegeixo textualment, la festejava. Sembla, doncs, que, tot i la negativa de la Mercè, el noi era molt pesat
i la va voler obsequiar amb una almorratxa, que és un recipient de vidre, no sé si sabeu què és. Una almorratxa, eh? Sí, que sembla que sigui un mal al cul, sí, eh? Unes morenes. Sí, hosti, m'ha sortit una almorratxa. Unes almorratxes, hosti, no, i no fotis. Sí, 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 sí. Era el símbol de demanar matrimoni. Si ella l'agafava, volia dir que es casarien. Si et poten doncs, una almorratxa, t'has de casar. O sigui, tu em vens amb una almorratxa i si jo l'agafo, teòricament ens hem casem. De casar. Vale. Sí. Però la Mercè la va agafar i la va trencar 1.500 a terra. Ui, que lleig. Quin... No, lleig no, ja està bé, és molt pesada aquest senyor. Bueno, no, a més, ella no... estava casada amb Déu, no? No el coneixem, clar, encara sí, no. Clar, sí, sí, sí. I d'aquí apareix la dansa de l'almorratxa dels gegants. Els gegants fan una dansa i representa això, ja en Hassan. És una història una mica Maricel, però mal final. Sí. No? Sí. No acaba igual, no? Mira els gegants com ballen. Mira, veus com agafa l'almorratxa? Ah, sí, sí, sí. I... La tira. Pam, a terra. Mira. Ja mira, i la tira a terra, el trenca l'almorratxa i es posa a ballar. I, sí, i... es veu que si agafes els bocins tens bona sort, eh? Cada any per la festa major, quan ballen els gegants, han de trencar un pot de vidre. Això no ho sé, la gent de Sant Pol de Mans... Sí, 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 sí. Doncs sí. Deu estar als, dintre dels pressupostos municipals. Ja entra, sí, clar. Clar, a terra 5 euros deu per comprar un almorratxa. Exacte, deu haver-hi arròs pels casaments i vidres també. I vidres. Allà... Molt bé. Sant Pol de Mar té l'església de Sant Jaume, l'ermita de Sant Pau, cases modernistes, la Carme Ruscalleda i habitants de tot tipus. Atenció. ¿Cómo me definiría Sant Pol? Pues un pueblo con pocas cosas y muy tranquilo. Muy tranquilo. Sí. ¿Qué encontramos más en este pueblo? ¿Gente mayor, gente joven? Sí, sobre todo gente mayor. Lo que pasa es que también no salen mucho a pasear, entonces la gente que hay pues no se ve por la calle. Vale. La gent de Sant Pol de Mar, entre que hi ha aquí al públic, feien cares com de... com uns gestos d'aquest tio el coneixem. Sí o no? Sí? Oh! No? A veure. És fantàstic. Bueno, bé, aquest noi anava amb mi a la classe, bàsicament. Ah, sí? Oh! Ostres! M'encanta. D'on l'hem tret, aquest document, Neus? D'un YouTube, d'un youtuber que posa coses d'aquestes, que parla de diferents pobles. Ahà. I parla amb un noi d'allà, que és aquest que coneixes tu, no ho veig? Que segurament anava amb un skate a la mà, pot ser? No hi anava amb un skate en aquest moment. Mira, no sé, potser no es podia fer dues coses a la vegada. El duia als peus. Anava a la teva classe, eh? Sí. T'apuntava maneres, ja? Sí. Sí. Bueno, l'eslògan no està malament. Pueblo con poques coses. Pueblo con poques coses, gente mayor, però no salen a la calle o no los ves. Bé, perfecte. Jo, a mi m'agrada com... Està bé, està bé. I també tenim un altre personatge que també m'agrada. Ya es el Sant Pol, con pocas palabras. Yo, muy bonito. Muy bonito. Pero era más bonito hace 5 años para atrás. Con esta tontería que tienen de porque tiene mucha tontería ahora. Aquí si no eres independentista, te aísla. Y eso no está bien. Yo soy catalán, pero también soy español. Fixa't. Soy catalán, pero también soy español. Curiós, eh? Sí, sí, sí. Eso de las tonterías de ahora de independencia. Sí, sí, sí. I que el trobaven el poble més maco abans, eh? Sí, home, però ara, clar... Que la gent es torna independentista i el poble queda lleig. Sí. De fet, s'ensorna a les parets. Fatal, tot. Sí, sí, sí. He de dir que he vist un vídeo d'una flash mob per la independència, ben organitzada, i també molta gent que parla en català. Vull dir, perquè, clar, hi ha dues persones aquí que parlen castellà, però molta gent en català i molt bé, tal. Bueno, els canal... que parlen castellà també molt bé, no? No, sí, i tant. Però, a veure, els que he tret ara en aquest moment, un va dient, bueno, no tenen a anar... Bueno, però o sigui, a Sant Pol encara hi ha gent que parli català, no? Molta. És la conclusió. Sí. Vale. Aquest, el noi que feia això del vídeo... Molta, és impossible que molta no n'hi ha enlloc de gent que parli català. Hi ha gent que parla català. Sí. El noi que feia aquest a YouTube es diu Ryan i el canal es diu Ryan Style. Ryan Style. Sí, però ell és de Sant Pol de Mar, no? No, ell va conèixer Sant Pol de Mar. Diferents pobles, sí, sí. Molt. També tenen un equip de futbol, l'Atlètic Club Sant Pol de Mar. Bé, que... aneu bé o no? Aneu bé, els de l'Atlètic Club Sant Pol? Sí? Sí, què vol dir, sí? Segona catalana. Segona catalana, ah, sí. Home, bé, home. Bé. Sí, sí. Sembla que teniu molta rivalitat amb Calella. Pot ser? Ells estan a tercera. Calella està a tercera, Sant Pol a segona. Es veu que existeix aquesta rivalitat des dels anys 40 i així ho explica en Pere Terrides, de Sant Pol de Mar, a un programa anomenat La Banqueta. No, la gent no sigui sentir els colors del poble, parlava, s'enfadava, hi havia garrotades, pinyes, i els vaig explicar un dia amb el Calella, i en Beri hi havia la policia amb cavall anava, no hi havia ni el camp ni ballat i tot, i la policia anava rodant. Explica'm això del que és. Policia amb cavall a dins del camp? Sí, perquè no hi havia, diu, no estava ballat a dins, no hi havia tanques, que no n'és un partit de polo. No.
t'imagines. O sigui que la rivalitat ja existia fa molt i ara no sé com està, però es veu que dura això. Bueno, ara van més bé els de Sant Pol, pel que ens diuen aquí, van més bé els de Sant Pol. Sí, sí. Finalment, com a notícies importants de Sant Pol de Mar, doncs s'ha de dir que fa 2 anys van desarticular un grup especialitzat en tràfic de drogues. Què dius ara? I que fa 2 anys també un camioner francès va quedar encallat a un carrer de Sant Pol de Mar. Escolta, doncs per ser un poble on passen poques coses, que deia... Ja passen més coses que Figueres. Es va quedar encallat i no va poder sortir. Els desperfectes que va causar van costar més de 150.000 euros. Hòstia. Aquí teniu les declaracions del senyor. Endavant. El senyor que es va equivocar per culpa del GPS. Michael es un conductor francés, lleva 20 años en este oficio y nunca le había pasado nada igual. El GPS me ha enviado aquí. Buscaba Girona, Nacional 2... El GPS me ha enviado para acá. El hombre asegura que estaba cansado, era de noche y no vio la señal que prohíbe circular a vehículos de gran tonelaje. No puede pasar coche siquiera, imagínate un camión así. Los operarios no han parado de trabajar en toda la mañana. Muchos comerciantes se han visto afectados, como Juan Manuel. No han podido venir los proveedores a traernos el género, claro, que esta mañana, entonces lo que es todo tipo de carne, fruta, no podemos servir. Vaja, drama a Sant Pol, Sí. Home, sí. El GPS m'ha mirat aquí Estava cansat, tenia sueño. Metia una calle que diria Girona. Sí. Cansado de sueño y no sé nada del tráfico de drogas, yo. No toque el camión. Anem a regalar un pack de conserves Ferrer, un pack de llegums per la gent que ens acompanya avui al búnquer. Un aplaudiment per les llenties. Bravo. Bravo. Bravo, les llenties. Llenties, fesolets, cigrons, tot de conserves Ferrer, boníssim. Va, tot això s'ho menja. Espera't. Què? Encara tens més cosa? La cullera de fusta. No, que si no, no podran menjar. Va, que això s'ho emporta qui encerti aquesta cançó. Què? Què? Canon? No es diu Canon. A més, ho ha dit així, com vulguem dir. No es diu Canon. No, però podria, El seu baix sí que ho és. El seu baix. Els acords són del Canon. Es posa tècnica. Ui, però jo, això no és pas de... Ara veig la cançó aquí que diu la Neus que toca. I no te quadra pas. Què diu, el gigant del pi? Bueno, aquí diu un nom que no em pensava pas que fos aquest. Toca més. Això és el canon. No és el canon de Pachelbel. És el canon de Pachelbel. No és el canon de Pachelbel. Ui, mira... Per nosaltres és la mateixa cançó. Jo l'has tocat més aguda ara. És el mateix. Què s'assembla? És el mateix. S'assembla. Què? No, no? A veure, torni. Memories. Sí. Li ha vingut a la memòria. Com li ha vingut de cop? Memories? De quin grup de música? Ho sabem, això? El grup, no, no en tinc ni idea. Avui t'has quedat al·lucinat, ara. Memories, sí. De quin grup és, Neus? Maroon 5. De Maroon 5. Però toca-la una mica, perquè a mi em sona molt el canon de Pachelbel, aquest. No, perquè és un atraco, és un atraco. Això jo ho he sentit en un enterro. Sí, clar. En un enterro? Aquest tio cantant en un enterro. No, és... Si la gent es queda sense idees i van a... Sí, aquest bon dia també està fet amb aquest baix. Bueno, en tot cas, això ho ha endevinat en Tomàs de Sant Pol de Mar. Un aplaudiment per ell i per la Neus. Bravo! Això és el búnquer. Hola, búnquaires. Mireu, la meva pregunta és... Us aneu a fer un sopar un dia, vosaltres tres, i la cosa no va bé, ja sigui pel servei, pel menjar o tot plegat. Qui es queixa? La Neus? Tot parlant molt ràpid, gesticulant... rient i no se l'entén de res? No rinc jo. En Jair? Dirigint-se al propietari del local, en castellà, i dient-li... Verà, senyor, le comento. O en Peyu? També dirigint-se al propietari del local i dient-li... Què és aquesta merda?
Vinga, bona nit. Ens ha calat en el, calat. En el nostre... Ens ha calat. Jo soc, ja ho he explicat alguna vegada, no em queixo. Jo tampoc. No em queixo, no, no hi torno i ja està. Ja està, és, el que, és el que passaria. Ah, el que no, no hi problema. Som no. tres persones que esquivem les situacions violentes, sí, sí, tant sí. com ho hem. Bueno, si són, si són raonables. Sí, clar. Ja. Un sopar dolent... Entra dins els sí, plans. Sí, a mi em van pujar el lloguer 100 euros de cop, o si sí? no m'anava fora, i quan vam anar a parlar amb la propietària, li vaig dir que el convidava jo al cafè, si volia. Perquè vaig dir, no, tu vas girar, eh? Tu sí, vas sí, girar. Vaig dir, si vols pago més, jo no vull pas problemes. Ostres, poder, aquí, poder aquí... No, fatal, fatal. No, jo, no, no, és que, aviam, que, és que no es queixaria ningú. Que és que no, no, podem, no. Per això no anem a sopar ens tres miraríem, mai. Ens miraríem, no hem anat mai a sopar junts. No. Vam fer un dia, un dinar... vam prendre... No, un dinar. No, jo un dia no vam anar a dinar, o sigui, tant, que vam anar a dinar. Al principi de tot, Vam anar a dinar? El nosaltres tònic vam anar. Nosaltres tres? No, tres no, tots. Ah, no, no, no. no. Jo tots no val. Els tres sols no hem anat enlloc i l'única vegada que podíem va ser quan ens van donar el premi a aquesta decisió i va venir incut. És veritat? Sí, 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 sí. Però ja volíem que vingués. Anàvem quatre. Sí, i érem quatre. I vam, no... prendre una tònica. Aquell dia vam dir, mira, anirem als premis... Sí. I després anirem a sopar. Sí. Però allò va acabar, ningú comptava que els premis durarien 4 hores i mitja. Home. I llavors vam acabar i vam dir, marxem d'aquí. Ja, però vam tenir una sort amb aquell senyor que ens vam trobar al pàrquing. El senyor de l'aparcament. El senyor de l'aparcament. Vam entrar amb la furgoneta. Oh, que és boníssim, això. Vam entrar amb la furgoneta a recollir el premi al millor programa de ràdio dels Premis Ràdio Associació de Catalunya. Sí, anaves a dir Premis Enderroc, eh? No, no. I ens va veure entrar el vigilant del pàrquing i de seguida se'ns... Bueno, ei, sois los payasos, eh? Tenéis y... los llevas de... sí, los venís a l'actuació, eh? Sois sí, los sí, payasos. Sí, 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 sí. Venid, venid, venid. I ens va fer anar cap a dins el pàrquing. Aparqueu a prop, que heu de descarregar. Sí, que tenéis que descargar, eh? Aparcat aquí. Ens va fotre en una plaça de minusvàlids. Collonuda. Grossa. Collonuda. Al costat de la porta i l'ascensor. Aquí, perfecto. I dic, perfecto, perfecto. Ja està, aparcats vam quedar. No vam descarregar res, no hi havia res a descarregar. No, això no. Però hi havia, no, hi havia tant d'entusiasme que jo no em vaig veure en cor de portar-li la contrària. No, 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 mai. I amb això és els pallassos i la primera cara és, putz, no sé, de pèl, no? I igual sí, no sé què dir-li. I sort que només comportava una bona plaça de pàrquing, perquè arribem a dir que sí, i ah, venid, venid. Ui, clar, catering. Et porta a casa amb el seu net, que li facis... figures amb globus. Clar, i llavors estàs venut, hòstia. Perquè com li trenques el cor aquell senyor? No. Antes m'ha dit si jo era el pallasso, no he gosat dir-li que no. No he gosat dir-li que no i llavors em trobo ara en un fregat. No, no sé fer-li el perrito con el globo. No, no li sé fer el perrito al Junyó. Un desastre de frase, per favor. És esgarrifós. Doncs no. No. Sí que és veritat que tot lliga. No sé fer-li el perrito con el globo. És una frase esgarrifosa. Per tant, deixeu-me reconduir. Sisplau, No hem anat a sopar, per tant, no crec que... Anem-hi? No, perquè estic en contra dels sopars de companys de feina. Ah, sí? Estic en contra, perquè cau molt malament, cau molt malament. Som tres amics, pensa. Només som tres, Jair. No, perquè antigament jo anava als sopars que es feien, als sopars d'empresa, sí, i allò que feies taules amb els companys del programa i tot això, i dius... Però no estem parlant d'un sopar d'empresa. Un sopar d'empresa implicaria els tècnics, càmeres, estem parlant d'anar a sopar tu, jo i la Neus. Tu i jo hem anat a sopar sols alguna vegada? Sols? Mai. Sols? Mai, és veritat. Mai. L'únic que fem... No, l'únic que hem fet tu i jo sols una vegada... Ah, bueno, vam esmorzar unes quantes... Esmorzar, sí. I esmorzar, a la platja, anat tots dos a la platja? Faria molta gràcia veure-ho a la platja. No, però en Peyo crec que sí que va anar a una quedada de platja amb gent de la feina. Ah, jo? Una que... Vaig anar amb en Cut. Ah, sí? Com a companys de feina. Vam anar amb el càmera del búnquer a la platja i vam durar 10 minuts. Però em vaig gastar 40 euros, que vaig anar a comprar una espalda, vaig anar a comprar la sombrilla perquè vaig arribar allà a zero, fotia un sol de Déu, dic, no podem estar aquí sense sombrilla. Vam anar a comprar una sombrilla, parasol, un parasol, unes pales d'aquestes per jugar... Tot el kit de tio que va per primera vegada a la seva vida a la platja. Sí, perdona, però podem comentar que hi havia una persona petita també entre la vosaltres? La meva filla. No, perquè clar, si eren en Cut i tu i anem a comprar les pales... Hi havia la meva filla i li vam comprar un flotador també per la nena. I llavors vam arribar a la platja. Vas costar 40 euros, Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do, Peyu. Oh, no vas prendre res a la platja? No. Vam seure allà i vam... Què s'ha de fer aquí? Anem a banyar, no? Clar. Jo em vaig anar a banyar...
la sorra de molt mal caminar, fatal, terrible, fatal, tal, crema, i res, vaig tornar i el que estava aixut dic, marxem d'aquí perquè ja no hi ha res més a fer aquí. I vam anar a dinar. No, no, la platja no, no, ni a la nena li va agradar, eh? La nena no. Tampoc. No li va agradar la platja? No, no. Home, no, la teva filla no, és de muntanya. La filla no, no. Ja, ja. No. Bueno, no aneu a la platja. No, anem a sopar, anem a sopar i ja està. Un dia anirem a sopar tots tres. Jo hi estic d'acord. Sí. Estupendo. En Carlos de Barcelona té una pregunta. O no, no, no és una pregunta, eh? Què és? De fet, és una resposta. Ah, d'acord. Ah, bé, bé. Pensava que anava a dir una reflexió. El programa que s'està convertint en la nit dels ignorants, eh? És una resposta a una pregunta que va quedar sense respondre la temporada passada. Hòstia, que dius que estrany, tu. La mare que em va parir. Anem lluny. Va preguntar com era que els homes, quan ens assentem al vàter, ens baixem els pantalons fins a baix de tot, sí, i les noies només fins al genoll. Vale. Jo em penso que tinc la resposta. Aviam. Endavant. Quan t'asseus al vàter, a més de fer caca, normalment també fas pipí. Sí. Si un home no té les cames obertes, el pipí sortiria fora. Què dius ara? No, home, no, si tu poses la tita... Bueno, jo no sé, però... Deixa'ns... comencem pel principi. Jo no tinc tita, però... Clar, jo no tinc tita, però bueno, penso que la pots posar aquí mig. No? Bé que feu aquest moviment de posar-vos una cama sobre l'altra, que penso que els ous deuen quedar així en vertical, no? Què? Allò et pots endur algun susto, en aquella posició. Sí, no? Jo ara mateix estic assegut d'aquesta manera. I com? Bueno, t'ho dic, com tinc els ous. Però hi ha un moment que tu no ets conscient de com està aquella part del cos. Vull dir que... És que tu si pots has de ser conscient en tot moment de com està aquella part del cos, no tinc un problema. No, jo creuo les cames i ara em dius on te tens l'ou dret i l'esquerra, no t'ho sé dir. No. No t'ho sé dir. No saps si estan a dalt o baix. No ho sé. Si toques? Sé que són per allà, però no sé. No, a veure, tampoc és qüestió de tocar-nos aquí. No, ja ho entenc que no. Tampoc acabem de sortir massa del tema aquest del vàter, eh? Sempre anem a parar allà mateix. El búnquer, molta problemàtica amb els lavabos, sempre, perquè és una part del búnquer que la gent li dona una importància terrible, però és que és veritat. Quantes vegades vas al vàter al dia? Bastantes. Moltes. Si vas bé de ventre, Què pensa l'ésser humà? Quines preocupacions té? On s'hi podrà cagar? Sí. I què dinarà avui? Exacte. Ja està. No hem avançat molt des del Neolític. No. Estem allà encallats. Però de dues maneres, la resposta quina és? Perquè s'ha d'obrir de cames... Has d'obrir de cames i per tant no podries portar els pantalons... Fins als genolls. Si vas amb xandall adides, sí, amb un xandall. Si és un quillo, si és un quillo... Si estires molt... Exacte, si xafes la goma, sí. Clar, vale. Per tant, es recomana pantalons fins als turmells, perquè així es podeu obrir bé les cames. Perdona, que teniu un rellam de... Manspreading. No ho entenc. Enfoca cap a on... Neus, perquè... No va bé de dirigir amb les cames tancades. No va bé home, de dirigir. Sí que vols dir, perquè fa tope. No, no. Ai, bé, no. Quinto, aviam. No, te pots esquitxar les cuixes, és complicat. No. Complicat. Sí? No ho sé. Ai, ara m'agradaria veure com ho fa un noi, això. Doncs, oita, agafes mira, qualsevol bomber. És qüestió d'anar obrint lavabos i a veure què trobes. 2020, Osona, Catalunya. Neix el búnquer. I altres programes moren de tuberculosi. Ei, hey, Neus. Ara. I Jair. Sí. L'altre dia em va passar una cosa, que és que... Ara no és la màquina, és ell, eh? Bueno, he acabat de fer l'acte sexual amb una amiga. Hòstia. Carai, amiga. Havíem acabat de catxar i estàvem en aquell moment de repòs posterior al fet. I en aquell silenci... que per mi és tan plaent com l'acte, com el propi acte, se li escape un... Pues no res. Pues no res? Pues no res de què és? Què és això? Que vols... Que... És que només faltava que s'alcés i marxés, saps? Bueno, com qui no sap... Com qui no sap acabar una conversa, saps? I de bon temps ara també us volia preguntar això, que ha sigut el més estrany que us han dit després de fotre un polvo. No puc parlar perquè... Pues no res, eh? Els 20 segons estic dormint. Bravo, Peyu. 20 segons, eh? Crec que l'estona que he aguantat més despert, 20 segons. Sí, sí. Ostres! Ho dones tot... Jo quedo allà... Com un conill que els hi passa, eh? Sí. Queden estesos a terra. Perds la consciència, quedo allà... Com en coma.
Sí, sí, sí. L'any demà, l'any demà, em desperto. Sí, sí. Carai. Ostres, tu. Això va així. Bueno, tu et va així. A mi em va així, Molt bé, molt bé. Per això no puc opinar, perquè no ha passat mai res després, clar, perquè sempre he estat dormint. Clar, no vius experiències després, clar. Clar, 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 clar. Ostres. Després, si és veritat, poden haver moments incòmodes, no? Si no hi ha massa confiança en aquella persona, que no, una mica n'hi hauria d'haver. Ara anava a dir, és que veiem, tampoc. Un mínim de confiança. Per anar, no sé que hi hagi un delicte pel mig. No. Hauria d'haver-hi confiança. Hauria d'haver-hi, eh? No, però clar, clar. Però que us foteu a xerrar, després. Bueno. A veure, no recitem la Bíblia en aquest moment. No, t'estàs abraçat. No? Ui, que maco, és que m'agraden aquestes coses. Això explica... explica Neus, perquè nosaltres som homes casats de fa molts anys. Sí. I què passa? I monògams, i bueno. Però, i què? Bueno, no... No, és que el que explica... Aquest senyor ha començat dient, estava amb una amiga. Clar. Llavors, clar, bueno, clar. Aquí està el tema. Bueno, depèn de l'amic, no? Sí. Pots fer una guerra de coixins, també. Després, una guerra de coixins. Una guerra de coixins. No es fa la guerra de coixins. T'abraces amb aquella persona. Sí. I ja està. I dorms. Bueno, no, no trobo que hi hagi tanta diferència amb el Perdona, meu, eh? Perdona, no. Tu has dit que feies mitja volta i quedaves dormit, eh? No, mitja volta no ho ha dit, eh? Si els... Jo m'ho imaginava. A la meva ment sí, clar. No ho sé, no ho sé, perquè... Però bé, jo m'estàs dient, perdona, eh? Sí. Que només en fas un, sempre. De, eh? Home, abans de dormir-me, sí. Clar, clar, aviam. Sí, sí. Abans de caure en coma. Bueno, ja està, sembla que a vegades has adormit, ho he fet. A mi... Fas... Quedes mort, quedes mort. Ah, ja em ve la son una mica, ara. S'està dormint, és veritat. És veritat, imaginar-s'ho. De sentir-vos parlar... T'ha entrat una pau interior. Ja em ve la son. No, maco, no, això. A veure, ho estic portant a l'extrem, però sí que és un moment que el cos es relaxa, no? Sí, home, però després sí. No pots fer un altre segon. Eh? Però aviam. Però escolti, vostè quan va a dinar a un restaurant sí, li ha agradat, no torna a dinar. Perdones? No? Quina frase! Tan bona! No hi estic d'acord. T'imagines? Oi, quina bo, una altra. M'ha agradat molt. Una altra vegada. Escolti, ja, si de cas venim demà... No, però... Quina necessitat hi ha? Quina necessitat hi ha de... No tanquen pas aquell restaurant. Bueno... menjar mai més. O es carda quatre plats, ara? Ara o mai més per a menjar. Això surt de carta, ja. Escolti, però si hi ha gent que no tornes a veure no, de cap de molt de temps, jo també. Sé, no ho sé, no ho sé, no m'hi he trobat, no m'hi he trobat, no ho sé. No. Mira, estem de sort que arriba una notícia d'última hora, ho haurem de deixar aquí. Ojo molt de paper avui, eh? Ens arriba des de Rússia la notícia on fa pocs minuts s'ha produït una explosió al metro de Sant Petersburg. A hores d'ara podem confirmar que el número de víctimes mortals s'eleva a 11. Tot apunta que ha sigut un atemptat perquè les càmeres de seguretat de l'estació de metro han gravat a un home que tirava una motxilla segons abans que les portes es tanquessin a un vagó. Ara mateix podem veure imatges de Sant Petersburg amb enormes embussos de trànsit, gent fugint de les estacions afectades, plenes de fum. Estem esperant poder sentir les declaracions del president de Rússia, Vladimir Putin. A veure. Doncs dirà que som gent de pau i sí, de calma. No? Que no passa res. No passa res. Que no hi haurà venjança. No, de cap manera. Nosaltres hi tornem, com sempre, a les 10 de la nit al búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu, adéu. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.